Informació. L'oratge. Imatges d'este matí des del municipi d'Ondara, on de fet el dia comença sense grans novetats, el cel pràcticament res i unes temperatures que durant les primeres hores de la jornada ja rondaven els 22 graus. I és que, com s'aprecia a l'imatge del satèl·lit Meteosat, un dia més continuarem dominats per l'anticicló. Això ens garantirà que el sol sigui el protagonista, no tan sols així a l'àrea mediterrània, sinó també a bona part de la península Ibèrica. La previsió per avui, dia 1 d'agost, en conjunt parlarem d'un dia dominat per el sol. El fet més destacat és que les temperatures avui poden rebassar els 32 graus. Els vents bufaran fluixos variables predominant les brises en les zones de costa. Ja per a demà divendres, en conjunt, la situació no canviarà massa, si acaba de destacar que durant les primeres hores de la jornada poden registrar-se alguns núvols baixos a prop de la costa. Les temperatures demà seran sensiblement més baixes. I en vistes al cap de setmana, en conjunt, parlarem d'un temps dominat per el sol. Alguns núvols baixos que poden tornar a sovintejar durant les primeres hores del matí, tot i que aniran desfent a mesura que les hores vagin transcorreguent. Tant dissabte com diumenge pràcticament seran 2 dies dominats per el sol i amb unes temperatures que seran de ple estiu.